Molt bona tarda i benvinguts a la Universitat de la Comunicació. En nom del rector de Carlos del Valle, donar-vos la benvinguda. I si passeu, la nostra guanya, també donar-vos la benvinguda a aquest festival simfònic que guanya per la seva tercera edició i que sabeu, doncs, els que esteu aquí, doncs, organitza 100 concerts simultanis als espais emblemàtics, ja no de Barcelona, també de l'origen del Consell de Barcelona i d'altres ciutats de Catalunya, Figueres, Girona, Lleida, que promou la música, que és la música per als més joves. Per això també donar la benvinguda als representants que venen de les escoles. Bona tarda, mares, pares, famílies, amics i amigues. Som la coral de l'Escola d'Iniciació del Lloc de Sant Boi de Llobregat. Per nosaltres és un honor poder participar juntament amb l'Escola de la Miranda en el Festival Simfònic i, sobretot, donem les gràcies a la Universitat de les Olives per oferir-nos aquest meravellós escenari. La coral de l'Escola d'Iniciació Musical de la Fundació Lloc està formada per una 60ena de cantaires que cursen grau bàsic. Amb el seu repertori amenitza la inauguració del pessebre de Sant Boi, el Nadal de les llars d'avis de Sant Boi, el comiat dels alumnes de batxillerat i participa a la trobada de corals de Catalunya i a la Cantània. La nostra escola de música està contextualitzada en el projecte educatiu de la Fundació Lloc, organització educativa que acull i atén a 1.200 alumnes del col·legi i 1.500 a l'escola esportiva. Avui la coral us oferirà un seguit de cançons d'arreu del món, acompanyats al piano per la Mireia Caral, al saxo per l'Estanis Borrego, a la guitarra elèctrica per José Antonio Herrera, amb l'ajuda de la Maria Àngels Martínez i jo mateixa, la Lídia Simón, i dirigits per la Marilyn Socarràs i en Garrett Conway. Esperem que gaudiu molt de la nostra actuació. Moltes gràcies. En primer lloc, interpretarà la cançó de Brest per una princesa negra. Llaunes de fosca blava, que embolcalla
continuació interpretaran Corre. Tot seguit ens cantaran Somewhere Over the Rainbow.
Tot seguit ens interpretaran Boas Surton Xemany. Tot seguit, atén repetidors. I no et fa una mica de pena cada any quan s'acaba el curs veure com se'n van els teus alumnes? No. Gens? Bé, una mica sí. Però esclar, van creixent. Anem creixent. Van fent grans. Anem fent grans. I hauran de deixar l'escola. I haurem de deixar l'escola. Que s'han de fer d'aquests infants. Arribem que som petits, però el temps vola. Sense cultura, sense alegria.
acabar interpretaran Aleluia. I heard there was a secret chord that David plays and pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the
felicitar-vos a tots, que heu cantat molt bé, i deixo un micròfon. Si volíeu comentar alguna cosa també. Només per saludar tots junts i l'última convocatòria que estiguessin tots els artistes. Sí, per això també demanar als col·laboradors que els professors principals. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència, esperem que us hagi agradat. Podem repetir l'experiència novament, els informes tinguin molt de recorregut. En nom de la Universitat de Lleida i la presència i sobretot